Doncs al grup Imaginem fem una recerca centrada a l'estudi de les malalties neuroimmunològiques, principalment l'esclerosi múltiple. Volem investigar el per què alguns pacients desenvolupen una malaltia més agressiva que altres, ja que és molt heterogènia. També ens interessa saber quines són les bases cerebrals dels dèficits que tenen els pacients, intentar trobar mesures per millorar la seva qualitat de vida i inclús també predir com anirà la malaltia, l'esclerosi múltiple i la resposta als tractaments habituals. Això ho fem incorporant tant una recerca de desenvolupament tecnològic, amb ressonància magnètica i imatge de la retina amb tomografia òptica de coherència, juntament amb la recerca més de tipus clínic. I per això el nostre grup és un grup multidisciplinar, en quant hi ha neuròlegs de la unitat de neuroimmunologia de l'hospital, enginyers, psicòlegs, optometristes, analistes de dades, i entre tots aconseguim contestar una mica aquestes preguntes. Estem també desenvolupant eines que ajudin els pacients en quant a teràpies com la rehabilitació cognitiva i també la teràpia cel·lular. Una mica en tot això és intentar donar resposta a les preguntes que els pacients ens fan a la consulta, intentant saber el perquè de la seva evolució i quina és la millor estratègia clínica pel seu dia a dia.